Oh, Artur! Cura aquest pobre sec! Vull veure lo guapo que ets! Ahora soy Carlos Artur. Van a venir 6 millones de votos de raticulín que no van a caber de tantos votos. ¡Siu! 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 Voluntat del poble! Vine a mi! A veure, què veus aquí? Què veus? No hi veig una merda, segueixo sense sec. És clar que no, perquè els meus miracles estan condicionats per la majoria absoluta. Si votes com cal, el 25N hi veuràs. Vinga, Oriol. Sí, mira, una gorra i la xapa. Apa, adéu, bonic. El 23, miracle 23. El 23 sóc jo. Jo sóc... Jo, 23. Oriol, no creus que el rotllo messiànic del cartell electoral li ha pujat una mica al cap? És màrqueting, Duran. Si la gent sapigués que té els braços aixecats perquè tenia les aixelles irritades després d'haver-se-les depilat, mira. Digues, filla, de quin mal vols que et lliuri? Artur, sóc gerent d'un hospital i necessito que multipliquis el pressupost de la sanitat. Però què dius? Pressupostos no en fem, que això és màgia negra! Va de retro, fora! Fora! Artur, què et passa? Estàs bé? Estic cansat de tant d'esforç. Necessito reposar, nois. Vinga, ja ho heu sentit. El gran líder necessita reposar. Tots fora. Vinga, fora. Guardeu el torn i sereu atesos demà. Va, que tampoc esteu tan malament, cony. Vinga, fora. Molt bé. És tan dur guiar tot un poble. El camí estarà ple de vicissituds, d'enemics, enemics de fora i enemics de casa. De fet, abans d'acabar la campanya, creieu-me, algú de vosaltres em trairà. Seré jo, senyor, seré jo. Segurament seré jo que li tornaré a portar la contrària en algun acte o en el meu blog. Molt bé. Aclarit això, anem a assajar al final de campanya al Sant Jordi. Vinga. Sí. Jo havia pensat aparèixer a la creu i dir: Pare, perdona els de Madrid, perquè no saben el que fan. Hòstia. Bravo! Bravo. Molt bé.